Crec que és molt bo que els infants que tenen afició al ciclisme puguin aprofitar tota aquesta infraestructura que hi ha quan s'organitza el Challenge. I crec que és bo pues, que infants de 14, 12, 13 anys que tenen afició a les bicicletes pues, puguin disfrutar circulant per ciutat i aprofitant tota aquesta infraestructura, i crec que el deport és bo. I des del Consell volem fomentar que els nostres nens pues, participen en proves interessants per competir, per aprendre, per esforçar-se, i aquí està el Consell.